L'octubre ha portat una nova edició de l'Street Market a la dreta de l'Eixample, una iniciativa que té com a objectiu de donar a conèixer la gran varietat de botigues que es troben al barri i així revitalitzar el comerç de proximitat. L'organització corre a càrrec de l'Associació de Comerciants i Professionals Cor Eixample. Una trentena d'expositors de sectors de tot tipus s'hi han sumat aquest any, des de cocteleria, restaurants, quiropràctica, roba i complements. Durant aquesta convocatòria hi ha hagut una bona afluència de visitants que han tingut l'oportunitat de conèixer les diferents botigues del barri. Fer-los veure que sense anar doncs, ni als grans magatzems ni a les grans superfícies, sense voler dir res amb negatiu d'ells, però que el barri hi ha de tot. I a 5 minuts tenen tot el que volen, el que desitgen. Algunes de les altres activitats i tallers que s'han organitzat han sigut aprendre a preparar sushi, còctels, fer ganxeta i nots teixits i fins i tot una classe oberta de swing. Sortint al carrer, els botiguers tenen un contacte més directe amb els clients i s'enforteix el comerç de proximitat.